fotografia de conjunt dels premiats en la gala de l'esport de Ripoll 2017. Iniciativa per tal de reconèixer la tasca i els resultats esportius més rellevants de les entitats i esportistes ripollesos de la darrera temporada. Presentació de l'acte a càrrec de Miquel Rovira i Pep Pujols, representant territorial de l'esport a Girona. Entre els reconeguts, Casimiro Murilló per la seva dedicació al món de l'atletisme i l'esport durant la seva carrera. Natàlia Andreu, campiona del món amb el Club Patinatge Artístic Olot, millor esportista femenina en equip. L'Alevià de l'Escola de Futbol Ripollès, millor equip masculí de la capital. Aleix Garrido, jugador de l'infantil del Barça, es va endur el premi a millor esportista individual masculí i Ona Planes, nedadora del Club Natació Torelló, amb medalles d'or als campionats de Catalunya i Espanya, va recollir el guardó de millor esportista individual femení. El que hem volgut transmetre una mica ha estat lo dur que és i com es porta tot, sobretot des del punt de vista que la gent no ho comprèn. Com a millor iniciativa en l'àmbit esportiu, la Lliga de Marxes Infantils de les Escoles de Ripoll. Jo haig de marxar perquè com que aquí no hi ha un club, doncs haig d'anar a un lloc més gran que hi hagi un club i allà em pugui entrenar. Doncs bé, és l'assignatura aquesta pendent, no? Promocionem, intentem doncs promocionar doncs tot això. La gala va començar amb una taula rodona sobre esport en femení, amb la presència d'Ona Planes, Neus Vila, Natàlia Andreu i Aina Arxer. Van convertir la seva experiència en el món de l'esport i com es pot conciliar la carrera esportiva amb els estudis i formació.